Hola, rebels. Què tal? No sé... Bueno, aquest és el meu primer vídeo, vale? I molts de vosaltres em coneixereu, però no m'haureu vist. Soc la Naga, la promesa de l'Eric. Sí, l'Eric, aquest. Aquest també el coneixeu, Volia dir-li a la Eiko que en el seu últim vídeo buscava medicaments eficaços que jo... bueno, els d'aquí són genèrics però funcionen. No com els del Nou Ordre, que vaig tenir la desgràcia de provar-los quan estava a casa l'Eric i no... No, allò és pols amb sabor raro. No, vull dir que no només tinc medicaments eficaços. Vull dir, fora del territori del Nou Ordre el món funciona. Vull dir, tenim medicaments, tenim botigues d'informàtica, que aquesta és l'altra gran pregunta, la placa base. Un mercat. Clar que les botigues d'informàtica evidentment estaran vigilades pel Nou Ordre, però... No sé. No ho sé. No opino. Per cert, sabeu en què està treballant l'Eric? Perquè em va fer enviar-li uns paquets més o menys d'aquest tamany. Ja m'avisareu. Si està fent alguna cosa inútilment perillosa, aviseu-me, si us plau. Perquè l'última vegada que va tenir problemes no va ser gaire bo, vaig haver de marxar del país, bàsicament. Ell es va quedar. Com que està boig, ell farà. Els somnis del Calvet. Sí, els somnis generalment volen dir alguna cosa, vull dir... potser aquest tornavís pseudosònic no crec que sigui sònic del tot. Potser tens al·lèrgia al plàstic verd. No, és broma. No, vull dir, els somnis generalment ens deixen algun missatge ocult o no tan ocult. Hauries de seguir buscant i ja que has trobat el tornavís, buscar el paper psíquic i el rellotge. El rellotge jo crec que és el més important de tot. Tu ho sabràs. Bé, em despedeixo per avui perquè és clar de berenar. Sí. Que bé. Bueno, un petó molt gran a tothom i molts ànims i visca la rebel·lió.